Després de la salutació de les dues institucions coorganitzadores d'aquest seminari, la Fundació CatDem i el European Liberal Forum, comencem amb aquesta primera intervenció. Com vostès saben bé, el que intentem des de les activitats de la CatDem és combinar ponents més de caire acadèmic i ponents més de caire polític per tenir sempre aquestes visions que ens ajuden a entendre els fenòmens que els plantegem, com és per exemple el cas del nacionalisme i el populisme. Si l'any passat començàvem el seminari del nacionalisme cosmopolita versus el nacionalisme populista amb una intervenció de la Montserrat Guibernau, aquest any tenim el plaer de comptar amb el doctor Xavier Casals, que jo diria que és una de les, o segurament la persona més experta al nostre país, a Catalunya, en temes d'extremisme. I per tant, d'entrada, i abans que faci la intervenció, agrair-li en nom de la Fundació CatDem i del European Liberal Forum que hagi acceptat d'estar aquest matí amb nosaltres. Com els deia, el doctor Xavier Casals és expert en extremisme d'extrema dreta. Els seus camps de recerca van des de la història i la ciència política cap a estudiar tots aquests fenòmens. És professor de diverses universitats catalanes, ha estat editor de la revista d'història L'Avenç i actualment és professor de la Universitat Ramon Llull. Els deixo amb ell, farà la seva intervenció i si després hi ha alguna qüestió intentarem que tinguem el temps perquè els pugui respondre. Bon dia a tothom. Jo en la meva intervenció, el títol és Populisme i nacionalisme en el context de la crisi econòmica. A priori sembla que hi ha una relació mecànica i directa entre crisi i extremisme. Tanmateix, mirant el tema des d'Espanya, ens n'adonem que no és exactament així. Si ens hi fixem, a Espanya existeix el que en podríem dir una tempesta perfecta. Tenim una tempesta perfecta per a l'eclosió de l'extremisme. Tenim un atur del 26%, creix la desafecció política, cau la confiança en les institucions i la població immigrant és de l'11,7%. Per tant, a priori, aquí hauríem de tenir un extremisme poderós i tanmateix no és així. Fins i tot, aquí la imatge posat en Franco, tenim una tradició de dictadura de durant 40 anys i no ha emergit un partit d'extrema dreta. Per tant, no es pot establir una correlació directa entre crisi econòmica i extremisme. De fet, a baix he posat una foto del Partit de la Llibertat d'Àustria. El Partit de la Llibertat d'Àustria ha obtingut pràcticament un 25% dels vots en el país de la Unió Europea que té una situació econòmica inversa a la d'Espanya i on la taxa d'atur és la més baixa. Amb alguns indicadors són del 4% i amb uns altres del 5,8%. Per tant, quines relacions podem establir entre extremisme i crisi econòmica? A continuació els hi plantejo 10 tesis, són 10 idees, no són unes idees consolidades, són unes idees que sotmeto a la seva discussió i m'interessarà conèixer molt la seva opinió. Quines són? Doncs bé, la primera, que és potser la més important. La crisi demostra que el populisme ha abandonat l'àmbit ultradretà inicial per expandir-se a tot l'àmbit polític. Inicialment, la ultradreta que avui coneix un ascens a Europa, inicialment va conformar o va ser un fenomen aïllat a Noruega i Dinamarca, quan als anys 70 van fer eclosió els partits del progrés. Aquests partits van sorgir com a expressió del que podríem dir una revolta dels contribuents davant la pressió del fiscal de l'Estat. I a partir d'aquesta protesta fiscal van evolucionar cap al que en podríem dir un xovinisme del benestar en demanar que les prestacions de l'estat del benestar fossin prioritàriament per als ciutadans de cada país. Als anys 80
va emergir el Front Nacional. El Front Nacional va fer bandera de la inseguretat ciutadana i de l'ordre públic i va denunciar a la immigració com una amenaça per la identitat nacional. Des d'aleshores, a Europa van irrompre i han irromput formacions similars i que les podem considerar populistes en adreçar-se al poble en dos sentits, o en un doble sentit. D'una banda, el poble és el demos, el depositari de la sobirania nacional que les oligarquies polítiques han, segons aquests partits, mediatitzat o segrestat. I a la vegada també el poble és l'etnos, és una comunitat homogènia, sense divisions culturals i socials internes. D'aquesta manera, la ultradreta populista s'erigeix en defensora del poble, aquest poble és l'home del carrer i denuncia l'existència d'unes oligarquies corruptes i també de les múltiples amenaces de la globalització. Aquestes amenaces de la globalització són econòmiques, fluxos migratoris, fluxos de capital, deslocalitzacions industrials, són polítiques, pèrdua de sobirania nacional en integrar-se els estats en organismes supranacionals com la Unió Europea, i també són culturals. El multiculturalisme és rebutjat, es denuncia l'hegemonia cultural dels Estats Units. En definitiva, aquests partits han constituït manifestacions i són manifestacions d'una antiglobalització de dretes. En aquest context, la seva consigna és la demanda del que ells anomenen prioritat nacional, és a dir, que els autòctons tinguin preferència a l'hora de rebre beneficis socials i ofertes d'ocupació davant dels immigrants. Aquí tenim en la diapositiva, a dalt he posat una imatge del 1973 de la irrupció dels partits del progrés. La imatge que hi ha no és ni del Partit del Progrés de Dinamarca ni de Noruega, sinó que correspon a dos protagonistes que van intentar crear un partit similar a Suècia, que es deia Nova Democràcia, i ho van fer, i això també ens dona algunes pistes de com funciona aquesta extrema dreta, amb un espectacle. Es disfressaven de pallassos i feien un espectacle polític. L'any 1984 va irrompre el Front Nacional i sobretot, i això és el més important, a partir dels atemptats de l'11 de setembre del 2001 s'ha incorporat en aquest discurs la islamofòbia. La islamofòbia què entenem com a tal? La islamofòbia és el rebuig a l'islam percebut com una religió de conquesta i de domini. Aquesta xenofòbia antimusulmana està també vinculada a l'antielitisme perquè la dreta populista denuncia els partits de l'establishment, els partits tradicionals, com a partits de l'estranger, perquè considera que fomenten l'arribada d'immigrants. Si ara ens hi fixem, des de 1973, quan van aparèixer aquests partits, fins avui, que ja han passat 40 anys, podem veure que el populisme no era un fenomen privatiu ni d'Escandinàvia ni de França, sinó que la ultradreta indicava que el populisme no seria només d'uns pocs partits, sinó que el populisme ocuparia tota l'escena política europea, que és el que estem veient avui. I avui tenim populisme tant a la dreta com a l'esquerra. L'altra qüestió, la segona idea que volia llançar és que, la segona idea que volia llançar és que la crisi ha reforçat la ultradreta perquè els dos grans temes de l'agenda política avui són la identitat, una identitat que es percep amenaçada, i la protesta. Aquesta protesta és una protesta antielitista contra l'establishment polític i contra les èlits financeres. I aquests són els grans temes de l'extrema dreta des de 1973. Així, els partits ultradretans no s'adrecen a l'electorat en termes d'ideologia, sinó de valors. Són uns valors tan diversos com el rebuig del multiculturalisme i de l'islam, la defensa de l'estat del benestar, la denúncia de la pèrdua de legitimitat del sistema representatiu per la corrupció o la burocratització dels partits, o l'allunyament de la classe política
del conjunt de la societat. Amb la crisi econòmica, tots aquests temes que ja estaven en l'agenda política han guanyat protagonisme i sobretot han donat centralitat als discursos de l'extrema dreta. I aquests discursos de l'extrema dreta, que abans tenien una audiència creixent, ara han cobrat centralitat, respectabilitat i han guanyat més audiència. En aquest sentit, el rebuig oficial del racisme per part de la ultradreta s'ha revelat com un encert estratègic. Perquè ens fem una idea, la ultradreta avui ja no defensa, excepte en casos molt aïllats, l'existència de races o de races superiors o inferiors. Defensa l'existència de cultures diferents, que és bo, segons el seu discurs, que no es barregin, i a més, és important que cada cultura estigui arrelada, diuen, en el seu lloc d'origen. Això vol dir que el millor futur pels immigrants és retornar a la seva pàtria d'origen. Aquests missatges han fet que la diferència cultural sigui absoluta. És a dir, l'extrema dreta no parla d'islamistes radicals o d'islamisme radical o fonamentalisme islàmic, parla de l'islam, en bloc. I per tant fa que les cultures siguin de diferències absolutes, que no hi pugui haver permeabilitat, que no hi pugui haver mestissatge. A la vegada també aquest gir o aquest discurs islamòfob ha estat important perquè, en quin sentit? Doncs li ha permès a l'extrema dreta guanyar audiència amb minories que inicialment percebrien vinculades a un univers d'esquerres. Per exemple, els col·lectius homosexuals. El Front Nacional francès, en aquests moments, ha guanyat una àmplia audiència en aquest àmbit i també, per què no, en àmbits femenins, que temen que l'islam esdevingui una religió que coarti els seus drets. En aquest sentit, ens sembla interessant destacar que mentre els lideratges de l'extrema dreta tradicional sempre els teníem vinculats al masclisme, a una virilitat agressiva, especialment aquí a Espanya, si ara ens hi fixem a Europa, estan proliferant lideratges femenins. I això no és per casualitat. Tenim a Marine Le Pen al Front Nacional, tenim a Siv Jensen a Noruega, hem tingut també una dirigent femenina al Partit Popular danès i aquí a la imatge es veu en Pim Fortuyn. Pim Fortuyn va ser un dandi populista holandès el 2001 i significativament Fortuyn, que va impulsar la primera formació populista neerlandesa, era un homosexual notori i conegut i és famosa una rèplica que va fer a l'imam de Rotterdam. Quan l'imam de Rotterdam li va dir «Vostè no parla amb els musulmans», Fortuyn li va respondre «Com que no? Si me'n vaig al llit amb ells». Aleshores aquí el que tenim és una extrema dreta que està mutant, que està canviant i que a més recentment està entrant en els governs. El cas més vistós és el de Suècia, on el Partit del Progrés suec ha aconseguit 7 carteres. Si tornem a la diapositiva anterior, aquí hi havia una petita radiografia, malauradament les lletres en blanc no permeten apreciar-ho bé, d'aquest tipus de partit. Si mirem a Àustria, tenim el Partit de la Llibertat d'Àustria, que ha aconseguit, em falta actualitzar les dades, la Unió pel Futur d'Àustria ha desaparegut del mapa, aquestes dades estan per actualitzar i sobretot hi ha un nou partit que es diu Team Stronach, Equip Stronach, que el lidera un multimilionari octogenari i que és euroescèptic. Si mirem, després tenim el Partit Popular danès, amb el 12,3% dels vots. A Bèlgica tenim un partit nacionalista flamenc que aquí ens apareix Interès Flamenc amb el 7,7% dels vots, però aquesta imatge és errònia perquè Interès Flamenc només es presenta a Flandes. I perquè vostès tinguin una idea, l'Ajuntament d'Anvers té el 33% dels vots. Quins altres partits tenim? Tenim a Finlàndia finlandesos de base, que en alguns casos s'ha traduït com finlandesos autèntics, amb un 19% dels vots.
A França la imatge és enganyosa perquè ens dona un petit percentatge, un 3,6, però això és una qüestió de representació del sistema polític. A Grècia tenim Alba Daurada, a prop d'un 8%, a Holanda tenim el Partit per la Llibertat i després tenim els partits del Progrés, Demòcrates de Suècia, Unió Democràtica de Centre, i potser el que jo voldria remarcar de tot aquest conjunt de sigles que es poden veure aquí és fixem-nos com els noms diuen molt poc del partit. Interès flamenc, Demòcrates de Suècia, Partit de la Llibertat. Per tant, el que abans eren uns noms d'usos, ara són uns noms més complexos que ens deixen entreveure poc i sobretot mostren una presència molt expandida. Aquí, per exemple, només hi ha els partits en representació al Parlament, però hem de pensar que n'hi ha d'altres que estan presents en el Parlament Europeu. En tot cas, el que volia dir amb això és que l'extrema dreta populista s'ha estès a bona part dels països d'Europa Occidental. Quina és la tercera idea que volia fer present? La crisi ha intensificat les contradiccions de l'actual Unió Europea i dibuixa ombres en el seu futur. La crisi ha accentuat els discursos crítics amb la Unió Europea actual, denunciada d'una banda com l'Europa dels mercats i d'altra banda com un lobby de poder supraestatal, el que en diuen l'eurocràcia, que imposa els seus dictats i fa perdre sobirania als estats. Marine Le Pen, per exemple, la dirigent del Front Nacional, ha denunciat a Brussel·les com l'avantguarda del mundialisme. A la vegada, els rescats dels països del sud han generat rebuig a Europa en un doble sentit. D'una banda, des dels països rics, els partits d'ultradreta han denunciat el rescat dels països pobres i s'han negat a pagar la factura. Així, per exemple, finlandesos de base o finlandesos autèntics va obtenir els seus millors resultats electorals l'any 2011 i es va convertir en tercera força del país amb un discurs que anava adreçat a oposar-se a pagar el rescat de Portugal i també a aturar la immigració. Igualment, a les últimes eleccions celebrades a Àustria, el Partit de la Llibertat d'Àustria ha utilitzat la més com ni un cèntim pels països en fallida. De fet, l'antieuropeisme ara es comença a convertir en una bandera política rellevant, ho demostra el cas del Partit de la Independència del Regne Unit, l'UKIP, però també que sorgeixen noves formacions com Alternativa per Alemanya, que va estar a punt d'entrar al Parlament alemany i que propugnava una sortida de l'euro dels països amb problemes de finançament, però va fer distincions i va dir que Catalunya, el País Basc i el nord d'Itàlia hi podien continuar. Igualment, a les eleccions d'Àustria, com he comentat, va sortir escollit un partit, l'equip Estronach, liderat per un milionari euroescèptic que defensa igualment que Àustria surti de l'euro. Ha dit Estronach, aquest milionari, que l'euro és una gran estupidesa i cal desfer-se'n quan abans millor. Ara bé, aquest discurs euroescèptic o crític amb Europa no sempre ven. Tampoc es poden fer generalitzacions perquè les darreres eleccions d'Holanda el Partit per la Llibertat en va fer bandera i va perdre vots. I cal dir que el discurs antieuropeista també està arrelant en els països pobres, en els països rescatats. Recordem que a Grècia hi ha Alba Daurada, que s'oposa amb aquesta Unió Europea, i que tant Syriza, que és una coalició d'esquerres, com els anomenats grecs independents s'oposen al memoràndum i a les polítiques d'austeritat europees. Encara hi hem d'afegir un altre element d'incertesa i és que Beppe Grillo, el famós còmic italià del moviment 5 estrelles, ha dit que concorrirà a les eleccions europees i ha manifestat que vol crear una Unió Europea capaç d'explicar-se clarament als ciutadans. Aleshores, ell diu que quan tingui informació es pronunciarà sobre el que vol fer amb Europa. I un últim element que jo crec que és important és que la crisi econòmica
ha visualitzat un desplaçament de poder de Brussel·les i Estrasburg cap a Berlín, amb la pèrdua de credibilitat de les institucions europees. Així, també han emergit discursos antialemanys i, per exemple, Berlusconi va iniciar la seva campanya electoral al desembre del 2012 amb una ofensiva antialemanya. Va dir que la prima de risc era una estafa inventada a Alemanya amb l'ajuda de Mario Monti i la complicitat d'Europa per enriquir-se a costa dels italians. Per tot plegat, sembla difícil que la Unió Europea surti incòlume de la crisi, especialment quan els propers comicis, que són l'any vinent, es presentaran diversos països antieuropeistes o euroscèptics. Aquí he posat diferents imatges de propaganda antieuropea, que és bastant gràfica, i potser cal dir que aquesta propaganda antieuropea assoleix o revesteix formes molt diferents. Mirem aquí un spot de la Unió Democràtica de Centre Suïssa. A la vegada, la quarta idea que volia plantejar és que la crisi ha estat un catalitzador de la transició de la política tradicional a la política de l'era global. Els partits de dreta populista han fet irrupció en un moment en què era evident el desgast dels partits tradicionals, tant conservadors com demòcrata-cristians o socialdemòcrates, que havien sorgit i s'havien consolidat després de la Segona Guerra Mundial. Aquestes formacions havien assolit grans consensos i erigit una democràcia vinculada a un estat del benestar. Ara, aquests partits que han monopolitzat el poder durant tants anys, durant dècades, es veuen esquitxats per afers de corrupció, s'han convertit sobretot en partits de quadres i, en termes generals, s'han distanciat de la ciutadania. El vot a aquests partits ha esdevingut volàtil i la nova dreta populista s'ha erigit en una alternativa amb un clar i marcat component antisistèmic i amb discursos antielitistes agressius. La crisi econòmica ha accentuat aquests processos. D'aquesta forma, si mirem a França, l'ascens del Front Nacional, liderat per Marine Le Pen, ha estat per ell el del Front d'Esquerra. I ambdós tenen uns discursos antielitistes que poden ser intercanviables. Per exemple, a les darreres eleccions al Parlament, Marine Le Pen demanava un Parlament autènticament nacional perquè considerava que les èlits polítiques que hi eren no representaven el país. Si mirem a Mélenchon, que era el candidat del Front d'Esquerres, el seu discurs era contundent, era que se'n vagin tots. Per tant, tant el discurs de l'extrema dreta com el discurs de l'extrema esquerra en termes d'antielitisme es pot intercanviar. De fet, aquí hi ha un altre eslògan de Mélenchon que és Place au peuple, lloc pel poble, i en aquest sentit el que estem veient és que la crisi ha afavorit que els grans partits de govern durant dècades descendeixin i ara pugin nous partits de protesta i en aquest sentit el poble, el populisme, el discurs el poble s'ha a mobilitzar-se contra les èlits ha guanyat centralitat. Primer el va tenir l'extrema dreta, ara el comença també a enarborar una extrema esquerra cada cop més visible. La cinquena idea que volia plantejar és que la crisi ha reforçat l'impacte d'internet i les xarxes socials que han creat la idea de que hi ha una plaça electrònica. I aquesta plaça electrònica ha esdevingut el model de democràcia.
Què vol dir quan dic que hi ha una plaça electrònica? Doncs les xarxes socials ens han mostrat que es pot fer una democràcia directa, participativa, horitzontal, sense lideratges i sense mediatitzacions. I aquesta democràcia directa, aquesta plaça electrònica, és la que ara es vol portar a la política, en els parlaments. En aquest sentit, la crisi ha generat forts moviments de protesta de tipus assembleari amb grans mobilitzacions cíviques. Potser les dues que poden ser més significatives va ser la revolta que se'n deia de les olles i les cassoles que va tenir lloc a Islàndia l'hivern del 2008, que va ser una protesta davant del Parlament fent sonar estris de cuina. I aquí a Espanya i a Catalunya tenim com a referent el moviment dels indignats que va esclatar el 15 de maig del 2011. Aquest moviment era un moviment assembleari amb voluntat de transformar el sistema polític i social o, si es vol, de refundar la democràcia des del que serien les premisses de la plaça electrònica. Un fòrum horitzontal, sense lideratge, amb participació directa i transparent. Aquest exercici de democràcia plebiscitària és acompanyat d'un vistós antielitisme. Per exemple, els manifestants islandesos que estaven al davant del Parlament van fer un lema que era molt explícit, que deia «El Parlament del carrer és millor que el Parlament de la derrota». En aquest sentit, a Barcelona, els indignats, o una part dels indignats, va assetjar el Parlament i la Borsa. En definitiva, el moviment dels indignats i aquest tipus de moviment de protesta són grans esclats de populisme plebiscitari, de democràcia assembleària de masses i contraposen el que en podrien dir la plaça, que és el símbol per excel·lència dels de baix, del poble reunit en assemblea, que s'adreça contra qui? Contra els de dalt. Com es va veure això plasmat gràficament? Doncs en el setge de la Borsa i del Parlament en el cas de Barcelona. A mi personalment aquest setge de la Borsa i del Palau, aquesta contraposició entre la plaça i els palaus, entre el poble i les èlits, em va recordar un article de Pier Paolo Pasolini que clamava que era fora del palau. L'interès, que hi havia d'haver un interès major dels mitjans de comunicació pel que passava fora del palau, pel que passava més enllà dels indrets on es reunien les èlits, i en certa manera aquests moviments assemblearis han creat una dicotomia entre èlits i masses, entre la plaça pública que hi ha al poble sa i les institucions que s'associen a les èlits. La cinquena idea que voldria plantejar, a mi em sembla interessant recordar que a Suïssa, a l'any 1999, en una localitat que es deia Emmen, un partit d'aquests partits de dreta populista, la Unió Democràtica de Centre, va promoure un referèndum perquè els ciutadans votessin si es concedia als estrangers residents la ciutadania. D'aquesta manera es va publicar un detallat informe de cadascun que incloïa fotografies, hobbies, impostos que pagaven i es van efectuar diferents votacions. D'aquesta manera, de 163 candidats, 67 van ser rebutjats. El Tribunal Federal Suís va revocar aquestes decisions, però en tot cas el que sí que tenim avui és una demanda de democràcia directa, de democràcia plebiscitària, que ve tant des de l'extrema dreta com des de l'extrema esquerra. Recordem, per exemple, que a Suïssa l'extrema dreta va fer el referèndum per prohibir els minarets. Per tant, el que eren les democràcies tradicionals ara es veuen assetjades per una demanda de democràcia directa molt vinculada a l'efecte de les xarxes socials. L'altra qüestió que volia plantejar, que no és estrictament d'extrema dreta i potser d'extremismes, però que jo crec que és rellevant a tenir en compte, és que amb la crisi la política institucional dels partits tradicionals ha esdevingut molt més permeable a l'esfera civil. El cas més vistós, i el que té més antecedents, és el de la política italiana, amb el magistrat Antonio Di Pietro, amb el magnat Silvio Berlusconi i recentment el còmic Beppe Grillo. Beppe Grillo, en aquest sentit, sembla hereu d'una tradició política italiana que era el qualunquisme, en certa mesura, que era un partit que la consigna era a baix
tothom. Aleshores, BP Grillo és un reflex d'aquesta democràcia electrònica directa, però també a Àustria, per exemple, hem vist recentment l'ascens d'un partit liderat per un multimilionari, l'equip Stronach, i també a Àustria un altre dels nous partits, Neos, que és liberal, també té el suport d'un multimilionari de la construcció. Cap a on vull anar? Doncs estem molt pendents de l'extrema dreta o l'extrema esquerra, però en els propers anys podem veure l'ascens cada vegada més gran de partits de lideratges personals. Per exemple, a Oporto, la segona ciutat de Portugal, l'alcalde és un líder social d'un moviment de comerciants, no té un partit al darrere. Per tant, la política tradicional es va transformant. La vuitena idea que volia plantejar és que la crisi fa que els sistemes polítics es fragmentin i emergeixi un nou eix que és el que oposa no sols dreta-esquerra i dreta antirescat i esquerra antirescat, sinó sobretot el que oposa a vells i nous partits. Aleshores, el que veurem en els propers anys, i per exemple aquí a Catalunya ho podem veure clarament amb l'eclosió de partits com Ciutadans o la CUP, veurem que davant dels partits tradicionals comencen a emergir noves formacions i es creen unes fronteres ideològiques cada vegada més complexes, es fan uns mapes polítics cada cop més difícils de gestionar i de governar. I dins d'aquests mapes polítics tenim components populistes. Aquí he posat el mapa polític de Grècia, on ja podem veure tant els grecs independents, que és un partit de dreta populista, com Alba Daurada o Syriza. El que estem veient doncs, és que els mapes polítics tradicionals estan canviant i la política es va fent cada cop més complicada de gestionar. La novena idea que volia plantejar és que la crisi ha reactivat visions conspiratives de la política adaptades a l'era de la globalització. Teòricament, les visions conspiratives havien estat en bona mesura patrimoni de la ultradreta, que denunciava l'existència de lobbies encoberts i poders secrets, sovint de caràcter jueu. Ara, aquestes visions conspiratives han recobrat força, afavorides també per la globalització, en la que els centres de poder són invisibles o llunyans. En aquest sentit, la islamofòbia, el rebuig a l'islam, ha ressuscitat una visió conspirativa que en bona mesura la va plasmar una escriptora jueva amb un assaig polèmic que es deia Euràbia, que explicitava com Europa estava esdevenint en declivi sota la conquesta, per dir-ho d'alguna manera pacífica, o si es vol, el progrés demogràfic de l'islam. Aleshores, Euràbia s'ha convertit en el gran motor o un dels grans mites mobilitzadors de l'extrema dreta, però també dins d'aquestes visions conspiratives hi ha també el poder de l'eurocràcia, dels poders d'Europa que la dirigeixen al marge dels ciutadans. D'altra banda, i això és difícil de valorar, no es pot establir una relació de causa directa entre crisi i nou tipus de terrorisme, però el cert és que vinculat en el temps de la crisi i vinculat a la islamofòbia ha irromput un nou tipus de terrorisme diferent al que coneixíem als anys 70 o 80 de les organitzacions armades, i és el terrorisme del que s'anomena del llop solitari. És un terrorisme de nou tipus, de matances indiscriminades aparentment comeses per individus solitaris. Recordem, per exemple, els assassinats o els crims islamistes comesos per Mohamed Merah a Tolosa al març del 2012, que en certa mesura van anivellar l'impacte del terrorisme ultradretà que va fer Anders Breivik a Noruega el juliol del 2011. En realitat, malgrat que podem tenir la percepció de que el llop solitari actua de manera aïllada, en realitat té el suport d'una cibercomunitat.
Les xarxes socials i internet ho afavoreixen en dos sentits. D'una banda, faciliten l'actuació dels terroristes en oferir accés a la informació i contactes. I d'altra banda, els proporcionen una identitat. Es poden sentir membres de comunitats virtuals amb les que comparteixen valors i tenen una connexió immediata. En conseqüència, el llop solitari ja no és tan solitari, creu gaudir d'un suport invisible i ja no li és imprescindible una organització. Aquesta deriva, aquest nou tipus de terrorisme, s'ha traduït en la irrupció d'una violència individual imprevisible i també difícil de detectar pels cossos de seguretat. A més, aquest tipus de terrorisme sembla tenir casos d'emulació. Recordem l'assassinat de 2 senegalesos a trets a Florència per un ultradretà pertorbat al desembre del 2011 o l'assassinat d'un soldat a Londres al maig del 2013, al maig d'aquest any, degollat per 2 islamistes. Aquest tipus de terrorisme, doncs, no té organitzacions darrere, està caracteritzat per l'espontaneïtat i sembla en certa mesura escenificar el que Samuel Huntington va definir com un xoc de civilitzacions, és a dir, un xoc entre l'islam i la civilització occidental o, si es vol, la civilització cristiana. I, finalment, voldria fer com a conclusió una darrera idea global, i és que la crisi ha fet del populisme el vector principal de la política europea. I caldrà escoltar les seves demandes i propostes sense que això, òbviament, impliqui acceptar-les. En aquest sentit, el populisme ha vingut per quedar-se. L'antielitisme tendirà a accentuar-se, en la mesura que la crisi deixarà una important corrua de perdedors. A la vegada, la política institucional serà de gestió cada vegada més complicada perquè la irrupció de formacions populistes farà que els discursos siguin cada vegada i cada cop més estridents. Tot plegat dificultarà establir consensos i també polítiques que tinguin objectius a mig i llarg termini. Com ha assenyalat el politòleg holandès René Kuperus, el segle XXI està marcat pel protagonisme cada cop més gran del populisme en la vida política. I ara faig una citació que a mi em sembla que ho explica prou bé. El desenvolupament, el descontentament populista en la política oficial i amb els efectes de la internacionalització, el neoliberalisme global, la immigració massiva, l'erosió del mecanisme democràtic nacional, percebuts com a molt negatius, s'estén a una gran part de l'electorat i amenaça de capgirar en diversos països els sistemes polítics vigents de la postguerra. I ara feia una gran afirmació. El populisme no és un fenomen marginal o de protesta i prou, sinó un vector polític que està afectant el cor mateix de l'ordre polític de la postguerra. Què està succeint? Que els mecanismes polítics que teòricament serveixen per escoltar la voluntat popular creats al segle passat són cada vegada més ineficients i poc funcionals. Ara, les noves tecnologies obren vies de participació impensables fa 2 dècades. Per exemple, ara es considera possible l'existència d'un open government, un govern obert, un govern que tota l'estona dialoga amb els ciutadans i que actua en funció de les seves necessitats i també ho fa de forma transparent. En aquests sentits, avui les democràcies europees sembla que s'enfronten amb problemes similars als de fa un segle. Si fa un segle van haver d'integrar la participació de les masses en la vida política, quan hi havia un sufragi censitari o limitat i uns partits d'èlits, ara la democràcia ha d'incorporar aquestes ànsies de democràcia directa, de democràcia plebiscitària. Per satisfer-la s'hauria de fer el que es coneix com una oclocràcia o democràcia de multituds, cosa que és inviable. Ara bé, entre aquesta democràcia de multituds inviable, aquesta oclocràcia i la democràcia actual que tenim, es poden establir i introduir millores perquè hi hagi major proximitat entre governants i governats, per protegir els perdedors de la crisi, per posar a l'agenda política els reptes que comporta la immigració o assumir demandes populistes encara que sigui de forma parcial. Per exemple, abans hem parlat del front d'esquerres de Mélenchon. Doncs Mélenchon demanava que s'establís un sou màxim a França. Això potser no es pot fer, però per exemple a Suïssa, aquest passat mes de març, es va votar
per tant que els directius de les grans corporacions tinguessin un sou limitat. Hem d'escoltar doncs els partits populistes? Per què no? D'una banda, si no escoltem les demandes d'aquests partits, no podrem erradicar el malestar que genera el seu ascens. D'altra banda, la democràcia ha de trobar canals per ampliar la participació i afavorir la proximitat entre governants i ciutadania. En darrera instància, en el populisme, sigui de dretes, excloent o sigui d'esquerres, plebiscitari, hi ha un esperit de refundar la democràcia des d'un punt de vista antielitista. Vol tornar la sobirania al poble que li han arrabassat unes èlits presumptament traïdores. En aquesta situació, en la que cada vegada hi ha més demandes populistes a dreta i esquerra, l'immobilisme polític, crec, està condemnat al fracàs. I sobretot està condemnat al fracàs perquè internet i les xarxes socials recorden la plaça electrònica com a model de democràcia. Un espai lliure, obert, assembleari i sense jerarquies. Per acabar, voldria il·lustrar l'impacte que tenen aquests partits en la política europea. Això són uns gràfics que els comentaré molt ràpidament, però que demostren com sovint es diu que aquests partits tenen una rellevància limitada. Quan va sortir l'extrema dreta populista doncs es va dir bé, són uns partits que tenen un 10 o un 15%. Si mirem a dalt, a la figura de dalt, són els sistemes polítics dels anys 70 i 80. La figura puntejada, la figura de puntets, el diagrama de puntets, és el sistema polític abans que irrompessin la nova dreta populista, Radical Right, RR, i també la nova esquerra llibertària, que són els verds. Com veiem, aquest sistema polític, en aparèixer aquests partits, es va desplaçar. És a dir, no és que apareguessin simplement partits polítics, sinó que els pols dreta-esquerra es van desplaçar. I si ara mirem la figura 2, que és als anys 90 i als anys 2000, precisament les demandes i les pressions populistes de la dreta populista, la RR, Radical Right, han fet que aquest sistema polític es capgiri i, per exemple, la socialdemocràcia adopti posicions que poden tenir un gir més autoritari. Per entendre'ns i per acabar, aquests partits no sols han vingut per quedar-s'hi, no sols han demostrat que eren uns missatgers del futur i que el populisme s'extendria a tot l'arc polític, sinó que la seva simple presència en un sistema polític fa desplaçar i altera el conjunt del sistema polític. Acabaria aquí confiant en que l'exposició l'hagin pogut seguir. Moltes gràcies per la seva atenció. Moltíssimes gràcies, doctor Casals. El que dèiem al principi, oi? Anar al món acadèmic, com fem des d'aquesta casa, i per això també doncs, en el seu moment vàrem crear la càtedra Josep Termes, doncs ens serveix per poder tenir intervencions com aquestes d'avui, ben documentades, àmplies i que ens donen un espectre del que és el fenomen que volem estudiar. Sens dubte el que avui ens ha explicat el doctor Casals és radicalment oposat al que ens explicava la doctora Guibernau l'any passat sobre el nacionalisme cosmopolita i sens dubte també aquestes 10 tesis que ens explica concloent que el populisme ha vingut per quedar-se ens donen molt de camp per córrer i per continuar treballant en aquest sentit. Obriríem ara un torn de debat, tenim temps per parlar-ne abans de la pausa cafè i per tant els invito a que qualsevol dubte, qüestió, aclariment, suggeriment que tinguin doncs puguin fer-lo. Bon dia. Jo la veritat estic sorprès perquè dintre de l'exposició que ha fet vostè de com és que aquí, a Espanya, a Catalunya, no s'ha consolidat dintre de la línia d'aquests partits d'extrema dreta moviments que altres països, a Grècia, Àustria, allà a Escandinàvia, s'estan consolidant clarament amb percentatges de les eleccions brutals. I aquí, com aquell qui diu, jo no els sé veure, però és que ni dóna la impressió que ni es presentaran, el pas que anem, no ho sé. I després de l'1 del 15M semblava que allò seria una febrada i que això es consolidaria. I han passat, ja es pot dir, 2 anys i la cosa, el més calent a la higuera, diguem així.
No sé si és bo o no, però la realitat és que jo particularment estic sorprès. Jo la idea, aquí hi ha dues idees. La primera és per què no tenim una extrema dreta a Espanya. Podríem fer una gran explicació, però miraré de fer-ho d'una manera molt breu i esquemàtica. El franquisme, simplificant molt, el que va fer va ser hibernar el discurs de l'extrema dreta i quan va arribar als anys 70 l'extrema dreta tenia un discurs dels anys 30. I quin era aquest discurs? Tornar a la guerra civil, que venien els comunistes, que venia l'anti-Espanya, i això era un discurs que difícilment podia arrelar en una societat, la dels anys 70, que el que volia era guanyar el futur. Però a més, i aquí hi ha 3 elements interessants que ens donen pistes per on vostè vol anar, i és que primer aquesta extrema dreta era ultracatòlica. Aleshores, el catolicisme genera una cosmovisió igualitària. Si tots som iguals davant de Déu, difícilment podem fer un discurs racista o xenòfob. En segon lloc, aquesta extrema dreta tenia el mite de la hispanitat, que aquests dies l'han pogut viure amb intensitat aquí a Catalunya, però clar, què diu el mite de la hispanitat? Estableix una comunitat cultural entre tots els pobles que van estar sota domini espanyol. Clar, si tu ets germà de tots els latinoamericans, si molt m'apures també dels saharauis i dels marroquís, és molt difícil fer un discurs xenòfob. D'altra banda, a Espanya tampoc hi ha hagut recepció d'immigració fins fa una dècada. Espanya era un partit emissor d'immigrants. Per tant, fer un discurs antiimmigració quan tot el país es dedica a exportar persones és molt complicat. Què ha passat? Doncs ha passat que hi havia una cultura política que no ho afavoria i a la vegada l'extrema dreta ha estat incapaç de reorganitzar-se. Només per acabar aquesta explicació, sí que hi ha hagut un canvi important en l'extrema dreta i és que s'ha desplaçat territorialment. Als anys 70 l'extrema dreta estava nucleada a Madrid, hi havia un partit important que es deia Fuerza Nueva, va treure 400.000 vots, hi havia els diaris, l'Imparcial, l'Alcázar. A València hi havia un nucli combatiu i a Catalunya no hi havia res, hi havia un pol importador. Ara, si mirem, a Madrid no hi ha res, a València hi ha un petit partit que es diu Espanya 2000 i a Barcelona o a Catalunya és on hi ha un partit amb presència significativa. I anant a la segona qüestió, hem parlat dels indignats. Per què no surt res? En aquests moments el que està passant a Catalunya i a Espanya és que el sistema polític s'està desmuntant, s'està caient a trossos, fent una expressió col·loquial, i el que estan apareixent són partits de defensa d'identitat, sigui catalana, espanyola o autòctona davant dels immigrants, i de protesta. Com que han aparegut tots aquests partits, l'extrema dreta cada vegada ho té més complicat per acaparar un vot de protesta gran, perquè clar, com ja el van ocupar en partits com UPyD o Ciutadans, o si es vol la CUP, aquest vot es comença a fragmentar. I això encara dificulta més la seva irrupció. No sé si li he donat resposta al que em deia. Alguna altra qüestió? Jo volia fer una pregunta sobre el tema de les... O sigui, s'ha parlat dels partits polítics a nivell de partits mare, però també trobo que podria ser interessant també des del punt de vista de les joventuts, d'aquests partits d'extrema dreta o populistes que en certa manera són el relleu generacional. Per tant, m'agradaria saber quin és el seu punt de vista a nivell de... O sigui, si per una banda tenim una desafecció bastant important a nivell polític, que la ciutadania, vull dir, prefereix sortir al carrer amb el moviment dels indignats per manifestar el seu descontentament amb el sistema polític, però a nivell de joventuts o la gent jove que li interessa la política, en aquest sentit, quin paper jugaria? Si anem a la part directa de l'exposició, que és l'extremisme de dreta i que és el que conec, la joventut hi juga un paper important i a més en aquests partits polítics estan sobrerepresentats la joventut, els homes, tot i que tendeixen a la paritat amb les dones, està sobrerepresentat el vot urbà sobre el vot rural i a més està sobrerepresentada una joventut amb un baix nivell d'estudis. Tot i així, per exemple, estava l'altre dia mirant, mira, aquí per exemple m'ha semblat molt significatiu, aquí tinc les dades dels votants, les edats dels votants d'Alba Daurada, que és aquest grup d'extrema dreta grec, i per exemple estan sobrerepresentats
els sectors que van des dels 18 fins als 44 anys i concretament el sector juvenil, si a Grècia és un 8% de l'electorat, a Alba Daurada és el 15%. Pràcticament el doble de la joventut està votant en aquests partits. Aleshores jo el que crec, i ara ja sortim de l'extrema dreta i fem una reflexió més general, jo crec que la joventut està adreçant-se, si d'una banda amb aquesta extrema dreta o aquesta dreta populista, i a la vegada també s'està adreçant cap al que seria l'esquerra llibertària i de tipus assembleari. Aquí, per exemple, a Catalunya, doncs jo crec que la CUP, la candidatura d'Unitat Popular, en bona mesura ho representa. En aquest sentit, el que jo crec que també estem veient a través d'aquestes manifestacions, moviments cívics i moviments assemblearis és que cada vegada, i això està vinculat també al que comentem a l'exposició, cada vegada la política institucional té menys pes i cada vegada té més pes la política que es fa al carrer a través d'entitats cíviques, de moviments assemblearis, el que el politòleg Ulrich Beck en deia la subpolítica. I de fet aquí a Catalunya jo crec que és el lloc on ho vivim amb més intensitat. Per dir-ho d'alguna manera, i fent una simplificació caricaturesca, per tal de que ningú s'enfadi, diguem-ne que la classe política es mou bastant pel que passa pel carrer i de fet jo gairebé m'atreviria a dir que avui en dia el gran tema de la política catalana, que és el referèndum o la consulta per la independència, té un consens molt ampli perquè lliga la política institucional amb la política del carrer. Què vol la gent del carrer? Un referèndum i democràcia directa. Què es demana des de la política institucional? Un referèndum. Per tant, la consulta sobre la independència té un suport molt ampli perquè vincula aquestes demandes de democràcia directa i assembleària que s'han expressat a través dels indignats, a través de les consultes populars per la independència, amb la política institucional, que rarament fa apostes de referèndums, si no és per referendar textos ja aprovats. Per tant, aquí a Catalunya hi ha aquesta confluència, però jo què diria sobre la joventut? Doncs tendeix o bé a polaritzar-se cap a partits antisistèmics de dreta o bé cap a partits del que en podrien dir una esquerra llibertària, assembleària, que serien partits antipartit. No sé si m'he sabut explicar. Ja sé que estic passant el micro, però diguéssim, jo també faré una pregunta. Hem vist una mica la relació entre extrema dreta i crisi econòmica. Llavors, la meva pregunta, que sé que és difícil de respondre perquè és allò que no ens agrada fer, que és intentar preveure, és dir, amb la relació que hem establert o que hem analitzat entre crisi econòmica i extrema dreta o extremisme, vostè creu que un cop s'acabi la crisi econòmica, que un dia o altre ha de passar, l'extremisme i especialment l'extremisme d'extrema dreta es desinflarà? Podem, diguéssim, augurar-ho això o hem de seguir-hi treballant? Jo crec que, a veure si ens ho explicar, dues qüestions sobre la crisi i el sistema polític. Primer, jo crec que el sistema polític espanyol i el català s'ensorraran, i concretament s'ensorraran el proper cicle polític. En què em baso? Amb les tendències que hi ha. Per què? I a més, a Catalunya això té un pes central i medular, perquè a Catalunya, a diferència de la resta d'Espanya, hi conviuen dues desafeccions, una cap a l'Estat, cap a Madrid, i l'altra cap a la pròpia classe política institucional. Si vostès fan xifres i revisen les dades, si sumem els vots que obtenen els 5 grans partits, sense ara entrar si uns guanyen o uns perden a cada elecció, és a dir, si sumem el que en podrien dir el pentapartit, des de l'any 2003 fins al 2012, el vot a otros, que inicialment eren el 2,6%, ara està en el 18%. Si algú es molesta en mirar el mapa de Vic, a les eleccions locals, la segona força de Vic és la Plataforma per Catalunya, 20%. La tercera és la CUP, 10%. I la cinquena és Solidaritat Catalana per la Independència. On vull anar a parar? Que cada vegada el desgast dels partits tradicionals és més accelerat, cada vegada se'n deixen nous partits i hi ha una desafecció molt gran cap a la política institucional. Aquesta desafecció cap a la política institucional conviu amb una desafecció vers l'Estat i tot plegat interactua amb una crisi política i amb una crisi econòmica molt forta. Què vol dir això? Jo crec que els sistemes polítics canviaran,
que els populismes formaran part dels escenaris polítics i que la crisi no és que farà que pugi o baixi l'extremisme, sinó el que farà serà canviar els escenaris polítics de manera irreversible. És un petit pronòstic apocalíptic que em permeto amb aquestes hores del matí. Gràcies, bon dia. Al fil del que deies, una pregunta. Has donat molta importància a la democràcia directa com un sistema de participació innovador. Segons tinc entès, això és de l'antiga Grècia. Vam trigar 20 segles a institucionalitzar-ho i a poder-ho, diguéssim, treure de lo que era el poble i posar-ho a un estat, i quasi bé ho estem posant a un grup d'estats. Això és una cosa cíclica, vull dir, no és utilitzar vells mecanismes per intentar resoldre problemes actuals. No es pot inventar una cosa diferent, perquè això té moltes dificultats pràctiques i acabes fent la política d'aquells que cliquen més, no? Segona, això fa una, que es coneix la bretxa digital, no? És a dir, avui en dia tothom té smartphones, però hi ha una part de la població que és no informatitzada, i per tant està generant, diguéssim, estàs acallant tota una sèrie de gent que de vegades són els més actius a l'hora d'anar a votar. I en un altre ordre d'idees també volia plantejar que davant el títol de la conferència entre crisi i populisme he trobat a faltar la valoració de les grans corporacions econòmiques, diguéssim. Aquests, crec que en el decàleg que ens has presentat no hi ha cap referència a el que són, diguéssim, els grans bancs, els grans productors. Has fet una referència a obscurs burós on es decideix, però trobo que no sé, les grans corporacions que a vegades dominen els mitjans de comunicació també, quin impacte tenen en el resultat o en la producció d'aquest o l'aparició d'aquest populisme. Gràcies. Miro de respondre a les tres qüestions molt breument. Certament el gran problema que hi ha és combinar democràcia i participació. Aleshores, en els anys d'inicis del passat segle, a inicis del segle XX, el gran maniobra va ser passar dels partits d'èlits als partits de masses. Això va tenir problemes traumàtics, com van demostrar el feixisme, el nazisme i el comunisme. Recordem que aquesta invenció és bastant real, bastant tardana, és bastant recent. El vot femení a Espanya, per exemple, no arriba fins al 1934, i per tant la participació de masses és bastant nova. El problema és que el món de la xarxa digital crea el miratge de que la participació pot ser directa i que es pot fer una democràcia en xarxa. Això, clar, planteja com s'ha de fer això, no? I per exemple, jo abans he utilitzat el terme oclocràcia, que és el que va utilitzar un expert, per dir si el Front Nacional arriba un dia al poder a França, què farà? Una oclocràcia, una democràcia de multituds, allò tothom cridant, per dir-ho d'alguna manera. El que sí, clar, aleshores la xarxa planteja un problema important i no dona vies per resoldre, i per exemple un estudi fet a Itàlia, que es deia, ara no puc recordar el títol, en tot cas és igual, no em vull perdre. Un dels elements que havia ajudat a crear aquesta idea de la plaça electrònica eren els famosos concursos televisius, que tu envies un SMS, etc. Aleshores, el que estem trobant és que les xarxes socials creen un miratge de democràcia electrònica que és difícil d'implantar. I a més, això també està molt analitzat, té tota la raó del món, perquè el senyor que està clicant I like es pensa que està participant, i en realitat no està participant, està consumint. És a dir, que és una... Sí, però vull dir, reenviar, per exemple, s'ha comprovat que els missatges retuitejats no es corresponen als retuits amb les lectures, però és que fins i tot a mi vaig fer un llibre, he publicat un llibre que es diu El nou populisme a Espanya, que estudia tots aquests temes, i a mi, per exemple, em va cridar l'atenció que el ciberpopulisme, que en el fons és on anem, on voldríem anar segons aquestes demandes, doncs sortia un activista de drets humans hindú que explicava que, atenció, fins i tot amb els fluxos electrònics, com que al sud, ara estic parlant de les grans masses, Àfrica, etc., no hi ha tanta xarxa social,
al final els fluxos de comunicació que acaben dominant són els del nord, que són els dels països rics. Fins i tot aquesta idea del ciberpopulisme, a part que presenta molts problemes, fins i tot tampoc pot o no té per què crear una societat on els fluxos d'informació siguin més igualitaris. I finalment, és a dir, li dono la raó, només volia dir que vostè ha parlat de la bretxa digital, vull dir que hi estic d'acord, i finalment l'antielitisme, quan no he parlat de les grans corporacions perquè això estava a dins de l'antielitisme. Per exemple, quan hem parlat de l'antielitisme del 15M hi havia un lema que era molt explícit, que hi havia uns cartells en els bancs que deia «Y a estos, ¿quién coño los ha votado?» no? Per acabar. I per tant ho he donat fet per omissió. Jo volia anar, també com que veig que no hi ha cap pregunta ara mateix, cap a una qüestió que també ha sortit amb força durant la seva intervenció, que és el tema de l'euroescepticisme. Estem davant d'unes eleccions europees, no? Des de Catalunya doncs molt sovint hem dit que Europa ens ha de, o hem tingut una tendència molt clara a mirar cap a Europa, i en aquests moments també en referència a la consulta no ens cansem de dir que Europa podrà ser potser una solució a la situació que tenim a casa, i en canvi estem veient que nosaltres sembla que reclamem més Europa i en canvi hi ha molts partits que reclamen molta menys Europa de la que tenim en aquests moments. Per tant, com que ja hem entrat en les diguem-ne política ficció i en les visions apocalíptiques, malgrat sigui d'hora del matí, m'agradaria demanar-li si ens pot fer si ens pot explicar una mica la percepció que té cap a aquestes properes eleccions europees i quin li sembla que serà el dibuix de l'Europa, ja sé que és demanar molt això davant del matí, però quin li sembla que serà el dibuix diguem-ne d'aquesta nova Europa? Jo tinc una percepció molt limitada, tampoc, a veure, és a dir, jo crec que aquí hi ha no es poden generalitzar fenòmens, per exemple, l'extrema dreta que tenim aquí a Espanya no és antieuropeista, perquè van tardar 40 anys en entrar a Europa, aleshores marxar ara no tindria gaire suport. Jo crec que Europa és percebuda d'una manera llunyana, és poc clar el seu funcionament per bona part dels ciutadans, les poques coses que ens arriben són, d'una banda, decisions econòmiques vinculades a polítiques d'austeritat, cosa que no és per entusiasmar-se, i si no també ens arriben informacions d'una gestió que no sempre és correcta del finançament de les institucions europees. Aleshores, tot plegat fa que, malgrat la importància que té el Parlament Europeu, aquí ara parlo d'Espanya, sigui percebut com unes eleccions estranyes, llunyanes, on primi més un vot de protesta, segons com, o un vot que no és exactament a eleccions europees que en unes altres. Aleshores, jo crec que aquesta tònica aquí es mantindrà i el que crec és que Europa, el Parlament Europeu, d'una banda, cada vegada tindrà més problemes per la mateixa conformació del Parlament Europeu, que té molts països i té molts socis, i després perquè aquests discursos euroescèptics o obertament antieuropeistes aniran a més. S'ha de dir que aquests partits euroescèptics de dreta populista també tenen molt difícil actuar conjuntament, que això és un element a tenir en compte. Per exemple, no sé si vostès ho saben, s'ha intentat per 3 cops fer un grup europeu de partits d'extrema dreta i no ho han aconseguit. Per què? Doncs perquè hi ha unes tensions ultranacionalistes entre ells. Imaginin-se el representant d'Espanya negociant amb el de Gran Bretanya amb el contenciós de Gibraltar pel mig, no? Aleshores, jo crec que l'antieuropeisme anirà a més perquè en aquests moments la construcció de la Unió Europea passa per uns moments molt difícils i els missatges mateixos que arriben des dels centres de poder creen fins i tot inquietud i dubtes sobre la seva continuïtat. Però ara jo parlo com a ciutadà, no com a gran coneixedor. Tan aviat et diuen que Grècia pot sortir de l'euro i que és una realitat imminent. Per tant, jo crec, i ara parlo des de la meva limitada informació, jo crec que la percepció que té el ciutadà és d'una realitat llunyana, els mecanismes de la qual no sempre s'acaben de comprendre, ni tampoc s'acaba d'entendre la seva importància real, més enllà de prendre mesures d'austeritat. Però això és una visió molt meva i, per descomptat, pel que he intentat explicar, el vot antieuropeu o el vot crític anirà a més.
Alguna qüestió més? No? Anem molt bé de temps, Tenen temps encara de... No? Allà, un altre cop. Gràcies. Aviam, veient que l'evolució de la composició dels parlaments europeus i nacionals tendeix a micronitzar-se, a dividir-se en molts partits, diguéssim, com preveiem el següent pas? És a dir, el pas és un parlament a la italiana, com en diuen, en què hi ha molts partits i és dificilíssim d'entendre'ns, la reacció en això que hi ha de ser-hi, com és i quan és, i com es forma, perquè alguna n'hi ha d'haver, no? Jo crec que és difícil, és a dir, en aquests moments és difícil contestar això perquè fent una simplificació molt caricaturesca, els grans partits que teníem, que eren els partits socialdemòcrates, democratacristians o conservadors, havien establert un gran consens social que era oferir democràcia i estat de benestar. Ara l'estat de benestar s'ha enfonsat. Per tant, aquest consens que facilitava que aquests partits governessin no hi és, i a la vegada tenim un seguit de factors com pot ser la democràcia electrònica, com pot ser la crisi econòmica. Aleshores, jo què crec? Jo crec que anirem cap a escenaris més fragmentats, on pujaran partits de dreta populista i partits d'esquerra. Uns partits, els de dreta populistes, tindran valors durs, per dir-ho d'alguna manera, com llei, ordre públic, seguretat ciutadana, rebuig al multiculturalisme, i després veurem ascendir uns partits d'esquerra llibertària amb valors que se'n diuen postmaterialistes, preocupats pel benestar dels ciutadans. A partir d'aquí, com es gestionarà tot això? Serà difícil, però jo crec que el que sí que veurem, a mi em dóna la impressió, és que generalment el que podem veure és que aquests sistemes tardaran a estabilitzar-se perquè coneixerem diferents generacions de partits. Per exemple, aquí a Catalunya, si mirem, fa un temps hi havia Solidaritat Catalana per la Independència i en 2 anys ha desaparegut. Aleshores, semblava que Plataforma per Catalunya podia créixer i potser no ho farà. El que jo vull dir és que ara aniran sortint partits nous, vinculats potser a necessitats conjunturals, però que tenen al darrere unes demandes de major democràcia o d'aquests valors que han comentat, de rebuig del multiculturalisme, etc. Per tant, els partits podran anar canviant, però hi haurà una tendència a la fragmentació i a canviar. Per exemple, si mirem aquí a Catalunya, tenim una dada que per mi és rellevant. La paraula partit ja està proscrita o prohibida. Per exemple, si vostès miren, ara es diu Solidaritat Catalana per la Independència, Plataforma per Catalunya, Ciutadans, Candidatura d'Unitat Popular. La paraula partit, que vol dir part, ja no existeix. Les etiquetes tradicionals, que són socialdemocràcia, democràcia cristiana, això ja ha passat, ha passat a millor vida. Aleshores, tenim partits basats en valors i fixin que a més els nous partits agafen a vegades o aplegaments, noms de plegaments transversals inclusius, Plataforma, Solidaritat, Ciutadans, és a dir, aquí ja es dispara per elevació, i a la vegada també agafen noms de valors, Unió, Progreso i Democràcia, Unitat Popular, si mirem cap a València veiem Compromís, si mirem cap a Astúries trobem Foro Asturias Ciudadano, Foro, si mirem cap al País Basc trobem Bildu, que és juntar. Per tant, trobem que la paraula partit ha desaparegut, que apareixen noves formacions amb afany transversal de buscar consensos amplis, i a més aquests nous partits l'última cosa que volen semblar són partits antipartits i volen semblar sobretot expressió de moviments civils que surten des de baix. I per exemple ara aquí a Catalunya Ciutadans ha creat una marca, un nou partit per expandir-se a tot Espanya que es diu Movimiento Ciudadano. Per tant, la paraula partit ha desaparegut. Ara és el que es vol que és, com que els partits s'han distanciat de la societat civil, el que es vol és expressar
que les noves formacions són manifestacions de la societat civil. I, per exemple, l'exbanquer Mario Conde, que jo no sé si vostès han seguit la seva peripècia, que això és com un folletín per entrega, un fulletó, doncs a les darreres eleccions gallegues es va presentar amb un partit que es deia Societat Civil i Democràcia. Per tant, és valors inclusius, transversals. I això, a més, està vinculat a que no sols han desaparegut consensos anteriors, com l'estat del benestar, sinó que també abans coneixíem una societat industrialitzada amb unes classes socials nítides. Ara han passat amb una societat postindustrial, les classes socials s'han desdibuixat i aquí a Espanya, per exemple, hi ha un exemple que és molt gràfic. Fa 5 anys un mileurista era pràcticament un senyor que es guanyava malament la vida. Ara un mileurista doncs ha esdevingut, parlem-ne, una persona que es pot guanyar la vida. Per tant, en un món on ja no hi ha classes socials definides, ni interessos de classe marcats, on tots són unes categories molt fluctuants, apareixen aquests nous partits que ja s'adrecen a ciutadania, a sectors de la ciutadania molt ampla i es presenten com a emanacions des de baix. No sé si li he sabut contestar. Sí, hola. Bé, jo tenia un dubte en relació al paral·lelisme històric, que a mi m'ha semblat molt clarificador entre les dificultats de conjugar d'una banda democràcia i d'altra banda participació a inicis del segle XX i a inicis del segle XXI, i que en ambdós casos han estat situacions traumàtiques, per dir-ho així, però alhora també he reconegut que al segle XX, a pesar del trauma del feixisme, del que es vulgui dir, va acabar resolent-se positivament en clau de la incorporació dels partits de masses, vot femení, etc. Actualment, en aquest trauma que estem vivint actualment de conjugació de democràcia i participació i com s'ha fet referència a la bretxa digital i tot plegat, la meva pregunta concreta és quines són les opcions de resoldre en clau positiva aquesta tensió, perquè és cert que hi ha una certa mitificació de les noves tecnologies o feia referència a l'article de Pier Paolo Pasolini i tot plegat, però també ha comentat a la mateixa intervenció que l'immobilisme no és una solució. Llavors no sé com es pot conjugar, perquè s'ha parlat molt de sistemes electorals, llistes obertes, no sé si també ha fet referència al referèndum. Bé, són moltes preguntes en una, ho sento. No, jo el problema és que no li puc contestar perquè jo sóc un analista i a més com a historiador tinc el lleig vici de posar un problema a cada solució i no una solució a cada problema. Aleshores, el que sí que vostè em comenta, quan jo deia l'immobilisme, jo ara estava pensant, per exemple, aquí a Catalunya i a Espanya. A Catalunya hi ha un exemple que per mi és clamorós i és que encara no hi ha llei electoral. És a dir, hem passat 33 anys i no hi ha llei electoral. Aleshores, potser no es podrà fer una gran revolució política, però clar, com a mínim llei electoral. I aquí, a més, a Espanya, per exemple, si mirem tant el sistema polític espanyol com el sistema polític català i els de totes les comunitats autònomes, no hi ha mecanismes de transparència. A veure, recordem que la llei espanyola de transparència, que ja no sé si s'ha aprovat o encara està en aquest llarg i tortuós recorregut, a Espanya crec que és el quart país d'Europa que no tenia llei de transparència, al darrere crec que era de Liechtenstein, no sé si era Xipre o Malta i no sé quin altre país. Clar, és a dir, què s'ha de fer? Doncs hi ha d'haver una democràcia electrònica, no es podrà fer, possiblement, però sí que es poden buscar espais. Per exemple, hi ha d'haver una administració més transparent, hi ha d'haver un funcionament dels partits que no pot ser tan opac ni tan oligàrquic. Hi ha d'haver unes lleis electorals que siguin més representatives en quant al grau de vots que aconsegueix un partit. I hi ha d'haver una discussió del funcionament d'entitats que poden semblar obsoletes, com per exemple aquí a Espanya el cas del Senat. I fins i tot, recordem que fins fa 4 dies no sabia els ingressos del que era la Casa Reial i ara jo crec que tampoc el sabem ben bé, ara fem un incís que ens sortim del tema, però si vostès miren a la pàgina web de la Casa Reial, els pressupostos de la Casa Reial espanyola són equivalents als de l'Ajuntament de Palautordera. Aleshores, doncs a mi, que són, crec, clar, la casa, ara no recordo el volum d'ingressos,
però crec que eren 8 milions d'euros, això ho hauria de mirar, i clar, la Casa Presidencial de França té 120 milions d'euros de pressupost. Aleshores jo crec que, òbviament no es pot fer una gran democràcia electrònica, però s'ha de demanar a la classe política que faci un esforç per donar més transparència, més proximitat i posar reformes. Aleshores jo he dit l'immobilisme no perquè esperi grans maniobres d'apertura, però si no fa aquesta apertura a la classe política li vindrà demanada des de baix. Bé, doncs si no hi ha cap més intervenció tancaríem aquesta primera ponència d'aquest seminari. Hem parlat de crisi econòmica perquè és el que marcava el títol del seminari, però em sembla que en aquestes 10 tesis que ens ha ofert el doctor Casals també hem parlat molt de crisi de valors i de crisi de la política, sense cap mena de dubte, no? I hem vist com en el marc d'aquesta crisi, o que aquesta crisi ha esdevingut un caldo de cultiu, perquè afirmava el ponent, per un populisme que s'ha convertit en el vector principal de la política europea. Jo els tiro algunes provocacions, diguem-ne, de cara a la continuació del seminari per després del cafè, però en tot cas veiem com aquest populisme aprofita de les mancances que ens provoca la crisi econòmica, política i de valors per créixer i per triomfar, com és apuntar-se a certs valors que potser s'han perdut des de la política institucional. Veiem com per exemple ens fa falta més transparència, més discussió d'algunes institucions, més democràcia electrònica, altres tipus de funcionaments, fins i tot potser altres lideratges. Llavors jo els tiro per després, la idea què fem des del nacionalisme cosmopolita, que va ser el nostre punt d'inici d'aquesta sèrie de seminaris. Els invitem a fer un cafè i després continuem, i agraïm moltíssim al doctor Casals la seva fantàstica intervenció. Gràcies a tots vostès per la seva atenció.